Hola, hola, hola. Sembla que me n'hagi d'anar a la platja amb aquest looket. Acabo de posar una rentadora i és literalment el primer que he pillat còmode i fresquet. Vaig gravar aquest vídeo a finals de setembre i la veritat és que ara mateix, amb el fred que està fotent, veure'm vestida així m'agafa una congelació instantània. Però què hi farem? Així és la vida. Avui fa fred, demà fa calor, canvi climàtic, no sé què, no sé quants. Em sento especialment inspirada per cuinar. Ahir vaig comprar aquest motlle. Tinc ganes de ser una real housewife. I he decidit que vull fer el meu propi pa per primera vegada. Jo crec que si aconsegueixo fer el pa podré tenir el títol real de real housewife. Anem a primer rentar-nos les mans, importantíssim. I realment tot el que es necessita és un paquet de farina com aquest i una mica d'aigua. Ja està, o sigui, ja està. Ingredientes: 500 gramos de preparado de pan, 320 mililitros de agua tibia. Això és l'únic que necessitem. Començaríem amb la mesura de les quantitats. Com he dit, són 320 mil·lilitres d'aigua. Oh, fuck! I 500 grams de farina, que seria més o menys la meitat del paquet. Un cop tenint aquestes dues mesurades, el que vaig fer és juntar aquests dos ingredients en el mateix recipient i posteriorment vaig agafar les varilles per posar-me a amassar. La veritat és que em va costar bastant fer la massa perquè se m'enganxava tota l'estona a les varilles i va ser un show, sincerament. O sigui, no sé com ho vaig acabar fent, però finalment ho vaig acabar fent. La massa que queda és bastant xicletosa, per dir-ho d'alguna manera, i costa una mica de crear com aquesta textura més homogènia. Així que, bueno, amb una mica de paciència i amb una mica més de 4 minuts també, al final crec que vaig aconseguir tenir la massa que necessitava. Jo crec que és suficient, la veritat. Desconnecteu l'electrodomèstic sempre abans de posar els dits, cosa que jo no he fet abans, però just a late reminder. Diguéssim que va ser una liada bastant gran preparar la massa, més del que m'imaginava. També les meves varilles són una mica petites i jo crec que això també va influir el fet de que se m'enganxés més a la màquina. Més o menys l'aspecte que suposo que hauria de tenir, la veritat és que no ho tinc molt clar, és aquest. Jo ara el deixaré tapat durant 30 minuts. Un cop tenint la barreja preparada, vaig tapar-la amb aquest mocador i recomanen que es deixi la barreja en un lloc càlid, així que vaig decidir deixar-ho aquí al costat de la finestra, que li tocava una mica el sol. I res, només quedava deixar-ho reposar per 30 minutets. Un cop passats els 30 minuts vaig destapar la massa. La veritat és que estava bastant igual que com l'havia deixat, no vaig veure molta diferència, i em vaig disposar a col·locar-la en el meu fantàstic motlle que vaig comprar uns dies abans. Vaig utilitzar paper de forn, ja que em fa una mica de mal rotllo utilitzar estris de cuina d'alumini amb l'escalfor. Fa la sensació de que poden desprendre metalls i totes aquestes històries. Crec que queda més protegit d'aquesta manera i no pot passar als aliments. I amb una cullera doncs em vaig disposar a col·locar la massa al llarg del motlle. Com podeu veure, no va ser la cosa més fàcil perquè s'enganxa bastant a tot, bàsicament. Però bueno, finalment amb 2 culleres i això, una mica de paciència, ho vaig aconseguir. També recomano que el cobert que utilitzeu el mulleu amb una mica d'aigua perquè això també us facilitarà molt poder-ho escampar bé. Vaig fer això fins tenir tota la massa col·locada al motlle. Vaig decidir posar-li unes llavors, una barreja de llavors que tenia. Realment aquest preparat ja és amb llavors i pipes de girassol, però vaig pensar que li podria quedar bé. De fet, vull provar a la propera vegada d'afegir-li formatge o anous o alguna cosa així, perquè al final se li pot afegir el que es vulgui. Un cop col·locada la massa al motlle, se l'ha de deixar reposar 3 quarts d'hora més abans de posar-la al forn. I en aquest cas
ja vaig poder veure que la massa havia pujat una mica més de com l'havia deixat. A les instruccions recomanen també deixar un pot amb aigua just 5 minuts abans de posar el pa al forn, perquè d'aquesta manera es crea vapor i ajuda a que la massa creixi més esponjosa i més voluminosa, encara que això és totalment opcional, així que tampoc no passa res si no ho fas, però bueno, jo vaig decidir fer-ho perquè tenia ganes de ser una real housewife i el vaig deixar durant 45 minuts. Aquest és el resultat després de que estigui al forn. La veritat és que va quedar un pa moníssim, i no perquè l'hagi fet jo, però mira quin pa més mono, de veritat. O sigui, mira quin pa més mono! No, estic molt contenta del resultat. Potser sí que li va faltar uns 10 minutets de cocció perquè s'acabés de quedar ben cuit, però la veritat que per ser la primera vegada que feia el meu pa al forn, no puc demanar res més. Estic molt orgullosa. Un cop refredat i apte per la manipulació humana, vaig decidir tallar-lo amb diferents llesques i congelar-lo posteriorment. Sí que vaig provar un tros, he de dir, però crec que aquesta és la manera més fàcil, còmoda i lògica de guardar el pa perquè es conservi bé i per tenir-lo sempre disponible, perquè realment un cop descongelat es queda com si estigués nou. Així que aquesta va ser la meva experiència fent el meu pa per primera vegada. És definitivament una cosa que repetiria i a part és bastant divertit i creatiu. Us animo a que ho proveu, a veure què tal i a presumir de pa fet a casa. Un petonet, ens veiem aviat.